El 2 de juny de 1978, a les 4 de la tarda, en Fidel estava dinant en aquesta taula del bar mirant cap a la Modelo. A l'altra banda del carrer, la Trini es preparava per anar a comprar unes sabates. Llavors van escoltar un cop molt fort a la claveguera del carrer Entença. Sentimos un ruido muy fuerte, un golpe, y fue la tapa que se levantó. De cop i volta vam veure com s'aixecava l'alcantarilla i sortien tots. Empezaron a salir tíos, hasta 37 tíos. I que clar, llavors toquen els pitos la policia. O sea, estaba muy, muy bien tramada la fuga. I tant que estava ben feta. Aquell 2 de juny de fa 30 anys, 45 presos de la Model van aconseguir escapar fent un túnel que connectava amb el clavegueram. De fet, estava previst que marxessin prop de 600 persones, la meitat dels reclusos de la Model. L'advocat Jordi Oliveres, que va representar a un dels implicats, recorda que la gran evasió no es va completar per l'error d'un reclús. Que en la sortida va sortir per allà on no tocava, per una tapa de claveguera. Doncs no sé si va ser davant mateix de la porta de la Model o una mica més avall, però que en tot cas, és clar, la Guàrdia Civil es va donar compte ràpidament que allà passava alguna cosa i llavors ens va quedar avortada la fuga. Al capdavant de l'operació hi havia reclusos com Diego Redondo o José Antúnez, dirigents de la COPEL, una associació de reclusos que lluitava per la millora de vida a les presons. Pensa que la Model en aquell moment era una presó supersaturada, amb pràcticament la meitat de places hàbils que les que hi ha ara en aquests moments, que els passadissos de la Model eren mercats en el que tu podies comprar cafè amb llet, podies comprar tabac, podies comprar cerveses. El director de presons, Carlos García Valdés, es va reunir amb membres de la COPEL i volia introduir millores al règim penitenciari. Per això hi ha qui diu que la dels 45 va ser una fuga permesa pel sector més dur dels funcionaris de presons. Té uns controls periòdics, cada dia diversos. Bueno, llavors vull dir que es pot organitzar una cosa així tan massiva amb absoluta ignorància per part de tothom, doncs es fa difícil de creure, simplement. Ara fa 4 anys, Diego Redondo, més conegut com Dieguito el Malo, va publicar un llibre sobre la fuga dels 45 i ara s'està preparant una pel·lícula. Només 7 dels presos que van participar a la fuga continuen vius. Dieguito el Malo compleix condemna a Brians 2.